Jo tinc la sort, el gran privilegi de ser mestre, de treballar en primària amb aquests nens que algun d'aquests, vés a saber tu si algun dia serà el president de la Generalitat o el meu metge de capçalera o vés a saber què, no? Nens i nenes, cada vegada amb més diversitat. Tenim gambians i gambianes i marroquins i marroquines i catalans i catalans. Bueno, em diuen, jo sóc català però sóc d'un altre color, això que diuen tots els gambians que tinc a la classe, perquè tots són nascuts aquí. I aleshores em diuen, jo sóc gambià però no sóc africà, jo sóc català. No. Anem canviant la geografia, que també està molt bé. I el que faig aquesta reflexió també, agafant el fil del Manel, però quan he demanat la paraula per dir que ens han canviat els llibres de text. I això és genial, perquè ara resulta que les pàgines diu el pare va treballar a l'oficina, ara és la mare, i el doctor és una doctora, i la infermera és un infermer, i el que renta els plats potser és el papa, i el que, vull dir, hi ha tots aquests rols que vulguis que no, encara que sigui en aprenent anglès, que és la llengua, la meva matèria, era la mama fa el dinar, el papa no sé, fa rega el jardí, jo què sé, no? Per aprendre les estructures gramaticals, i ara no. Ara no només el pare d'abans cuinava, era una cosa. Ara no, el pare estava recollint la roba i la dona estava mirant la tele. Saps? Vull dir, ja són diferents coses. Semblen tonteries, però no ho són. No ho són, perquè són estereotips que després, quan li preguntes a les nenes i als nens, i tu què vols ser? Doncs el nen et diu, jo vull ser cuiner. Que abans això era impensable. I la o vull ser mestra, que abans era mestra en les nenes, clar, per supost, o perruqueres. Clar. Ara no, ara un nen et pot dir que una nena vol ser enginyera o vol ser mecànica. O... Això ho trobo genial, per això he dit soc privilegiada, perquè jo estic veient el futur uns quants abans que vosaltres i li poso esperança. Penso que és maco poder dir això i és una gran sort que no ho pot veure tothom.